Aquesta és la nova il·luminació que ofereix un dels espais més singulars de Barcelona, el Passeig de Gràcia. Les diverses millores tecnològiques que s'hi han realitzat i que han permès donar una nova imatge nocturna a aquest eix estratègic formen part del projecte Smart City. Per exemple, s'hi han incorporat LEDs o la gestió de cada punt de llum de manera individual. Però no només es millora la il·luminació en aquest punt. Durant el mes de desembre s'instal·larà un nou enllumenat a 15 carrers i places de tots els districtes, segons preveu el Pla Director d'Il·luminació de Barcelona. L'objectiu no és tenir més llum, sinó repartir-la millor. En aquest sentit, els vianants seran els principals beneficiats, ja que les voreres s'il·luminaran bé, prioritzant aquests espais per davant dels vehicles. Estem treballant no sobre posar més llum a la ciutat, sinó posar més qualitat lumínica a la ciutat. Il·luminar les voreres, il·luminar per sota de les capçades dels arbres, fer-ho amb llum blanca, una llum més amigable, fer-ho amb les intensitats de confort, tant pels vianants com pels veïns. Al mateix temps, això, aquests punts de llum se'ns poden servir per aplicar noves tecnologies, a la tecnologia wifi o a ser capaços de controlar la contaminació atmosfèrica en els diferents llocs de la ciutat. Des d'ara i fins al 2015 s'invertiran al voltant de 22 milions i mig d'euros per renovar un total de 160 trams de carrers i 3.360 punts de llum.